ruta d'avui ens permetrà recórrer 3 comarques diferents de terres gironines, el Ripollès, el Pla de l'Estany i el Gironès. Un territori que ha apostat pel cooperativisme amb caràcter propi i que ha acollit projectes que han fet de la necessitat una virtut. És el cas de la llibreria La Lluerna, la única de Ripoll, la cooperativa Mas la Sala, que ofereix allotjament rural al bell mig d'un projecte d'aprofitament comunitari de la terra. La Porta del Món, un bar-restaurant impulsat per dones banyolines de diferents orígens. I Cultural Rizoma, una entitat que dona suport a produccions d'artistes contemporanis. Comencem visitant la llibreria La Lluerna, a Ripoll. Allà ens hi esperen la Carla i la Marta. La Lluerna és una llibreria cooperativa que està situada a Ripoll. O sigui, al final a Ripoll no hi havia cap llibreria i decidim emprendre això una mica en aquest sentit, no? En poder oferir aquesta part cultural que potser en comarques de muntanya queda una mica més empobrida. Al final, la cultura no és una competició. El que ens interessa és que n'hi hagi molta i de qualitat, i això s'aconsegueix fent xarxa. En cas d'això, nosaltres parlem de que la població tingui dret a accés a la cultura, no? I per això fer aquest engranatge més gros, no? Perquè quan més persones hi hagin treballant en aquesta línia, més possibilitats de complir aquest objectiu. Descoberta la branca cultural de la cooperativa, ens arribem a Mas la Sala, on, entre d'altres projectes, també hi ha allotjament rural. La Núria i la Júlia són dues de les sòcies. Nosaltres estem en el sector primari, sector cultura, són sectors que són difícils de tirar endavant i de tenir aquesta sostenibilitat econòmica, i per tant l'allotjament, amb carinyo i amb ganes de fer-lo una miqueta també en la línia en la que tractem el sol o la cultura o així, doncs ens ha ajudat a donar-nos aquest xoter de diners, no, també. Tenim també una visita guiada en què us expliquem el projecte. Dura més o menys unes 2-3 hores i normalment això expliquem com totes les línies productives que té el projecte i fem una passejada per veure l'activitat ramadera i també d'agricultura i és molt interessant. Propera parada a la Porta del Món, a Banyoles, on la Fatiha ens explica la filosofia d'aquest projecte transformador i liderat exclusivament per dones. El projecte va néixer amb la idea de que hi havia dones que sabien cuinar, per exemple, que venien del Marroc, però no tenen l'experiència de treballar en un restaurant. Llavors vam dir, aquest menjar que sabeu fer, ho podeu portar i podeu vosaltres mateixes cuineu el que sabeu fer en el restaurant. Llavors, totes les dones que han treballat aquí, que siguin del Marroc o d'altres llocs, han portat els seus plats. Acabem la ruta a Celrà, on la Rita ens explica les singularitats de Cultural Rizoma, una cooperativa que té cura de projectes que investiguen i produeixen art contemporani. Sempre ens és molt complicat explicar què és Rizoma, però jo diria que ara mateix el que és una entitat que el que es dedica és a donar suport a produccions d'artistes contemporanis. O sigui, el nucli de la nostra activitat està centrada en l'art actual. Llavors, el que fem bàsicament és seleccionar una sèrie d'artistes que ens interessen perquè estan a prop de les coses que a nosaltres ens interpel·len i els acompanyem durant 2 anys, 2 anys i mig, a la producció d'una peça o d'un projecte. I això es materialitza en un primer any, que és un suport més, diguéssim que en uns estadis d'investigació o de creació, en els quals nosaltres no demanem que això
es formalitzi en res, sinó que és un temps en el qual ells tenen uns recursos econòmics i un suport de les persones que formem part de la cooperativa per desenvolupar aquest projecte, i l'any següent el que fem és donar suport econòmic, material i de recursos humans per la producció i l'exhibició d'allò. Fins aquí el tastet del cooperativisme a Terres Gironines. Ens veiem a la propera ruta cooperativa.